Un cop tens activat el wiki a la teva aula, et trobaràs amb la pàgina de Home, creada per defecte. En aquesta pàgina veuràs informació important referent a com utilitzar el wiki de l'aula. Pots deixar aquesta pàgina com està o bé editar-la. Per editar-la, només has de fer clic sobre el botó de Editeu, a dalt a la dreta. En aquest moment accedeixes a una àrea d'edició on pots esborrar tot el contingut que hi ha per defecte i començar a crear el teu propi contingut. Recorda fer clic a Save per guardar els canvis. Us espero a un altre videotutorial.